Hola a tots els oients de Ràdio Montmeló, sóc la Jessica Roca, filla d'aquí de Montmeló, com molt sabeu, tot i que vaig marxar ja fa molts anys, però que visito de tant en quant perquè encara hi tinc a ma mare allà visquent, amb el meu germà i la meva germana gran, vull dir que encara el visito de tant en tant. Per tant, saludar a tots els oients de Ràdio Montmeló, moltes gràcies per convidar-me a parlar d'alguns dels meus llibres ara que s'acosta Sant Jordi. Bé, volia potser recomanar-vos de 5 que en tinc publicats fins ara, potser el que tinc més recent, que vaig publicar i que n'ha fet més difusió, perquè me'l va publicar una editorial valenciana, que es diu Vincle Editorial, que és un assaig d'un autor nord-americà que es diu Charles Bukowski, que és un autor, bueno, dels més influents de la literatura del segle XX, no només nord-americana, sinó a nivell mundial, no? És un autor que jo ja vaig anar seguint, doncs m'he anat seguint els darrers 12 anys i a l'estiu del 2019, bé, com era un autor que m'havia influït molt com a escriptora, vaig decidir fer-ne un assaig una mica particular perquè és un assaig no literari, estrictament literari que es diu, sinó una barreja entre dietari i assaig. És molt personal, és una visió meva d'aquest autor, diguem, de les lectures que jo he fet d'aquest autor. Per tant, aquí us podeu trobar, doncs, que comento llibres d'ell, molts llibres que són novel·les, sobre poemaris, assajos d'ell. També vaig poder entrevistar el seu traductor, l'Eduardo Iriarte, al castellà. Bueno, és un llibre que m'ha donat moltes satisfaccions, perquè la veritat és que el vaig gaudir de tots els que he escrits. Potser és el que he gaudit més. Entre altres coses perquè l'assaig jo considero que és el que millor se'm dona, perquè em surt de manera com molt natural. O sigui, quan jo parlo d'autors, de literatura, sobretot del que a mi més m'agrada, doncs se'm nota, no? I parlo com bueno, de manera molt natural, molt fresca, de manera molt entusiasta, i ho barrejo molt amb com m'ha influït a mi, a la meva vida, com a autora, com a escriptora, i aquest autor doncs, és molt conegut, bueno, està una mica escrit al realisme brut que es coneix, i sobretot és molt conegut per les seves visites a l'hipòdrom, pel seu alcoholisme, per la seva relació amb les dones, però jo li he volgut, no és que li hagi volgut donar expressament un altre punt de vista, sinó és com jo l'he llegit, no? És la manera de llegir-lo, l'he vist al seu vessant més intel·lectual. Jo amb ell he descobert, doncs, he descobert molts poetes que no coneixia, el tema de la pintura, de l'art, vull dir, he après molt amb aquest autor i és bueno, un assaig que, a més, és molt particular perquè ell va tenir molt en contra totes les feministes durant els anys 60 i 70 als Estats Units. I clar, el fet que jo, vull dir, una dona escrigui aquest assaig, doncs és impactant, no? Però bueno, jo li he volgut... A mi em penso que és sorprenent. La gent que m'ha llegit no tant, perquè veuen a la Jessica Roca, però la gent que no m'ha llegit sí. I bé, tant pel qui ha llegit aquest autor, Charles Bukowski, com qui no, doncs, bueno, el que no l'ha llegit li agafen ganes de llegir-lo, i el que l'ha llegit doncs descobreix un altre vessant de Charles Bukowski. Per tant, qui se'l vulgui anotar, són 154 pàgines que, bueno, passen lleugeres i bé, és diferent, és un llibre molt diferent. Després tinc anteriors, que justament tinc la novel·la Ni un gram, que vaig autoeditar, la podeu trobar per Amazon actualment i a la llibreria La Gralla de Granollers encara. La novel·la Ni un gram, que és una història basada en fets reals d'una noia exdrogadicta que va estar enganxada a la cocaïna i l'heroïna durant uns 17 anys, i és tot el trajecte, no?, que la va portar al món de la drogadicció i tot el trajecte fins que se'n surt. Jo ara diguem que, bueno, és una història de terceres persones, jo ja no escric, però aquesta història en concret, bueno, ha agradat molt
I a més és molt aconsellable que se la llegeixi doncs, al jovent, perquè vegi el que hi ha, perquè és molt crua, està explicada molt tal qual, o sigui, sense floritures ni gaire romanços, i perquè vegin lo dur que és aquest món i que també se'n pot sortir, no? De fet, molt poca gent, o sigui, no arriba ni un 7% de persones que havien estat enganxades com la protagonista del llibre, que se'n poden sortir realment. Molts acaben suïcidant-se o bueno, acaben a la por de la drogadicció, però bueno, és una història, al final és optimista, no? I és una novel·la que va agradar molt en el seu moment, la veritat, i la podeu, ja et dic, la podeu trobar per Amazon. El de Yashin Bukowski el podeu trobar a totes les llibreries, als Països Catalans, a gairebé totes les biblioteques de Catalunya, vull dir que el teniu molt a l'abast. I un darrer, que és aquest últim que he publicat ara aquesta primavera, és un poemari, perquè de tant en tant em surten poemes. El que passa que, bueno, a mi no m'agrada molt explicar la poesia perquè un poema s'escriu, però ja queda dit, no cal explicar-lo. I és un recopilatori, no sé si de poemes pandèmics, però és que sense intenció d'haver-lo volgut escriure per fer un poemari, doncs durant els 2 anys que hem passat de pandèmia m'han anat sorgint poemes doncs molt personals, molt diferents de l'anterior poemari, de l'imprescindible Oxigen, que també vaig escriure, que era més de les absències i dels ols. Aquest és més com més vitalista i bueno, moments molt íntims i molt de connexió, com jo sempre tinc amb l'univers i la Terra, i són 16 poemes. En concret potser són 12 poemes, diguem estilísticament el que es pot considerar un poema, i 4 que no són estilísticament poemes, però per mi jo els considero poemes per com m'han sorgit i pel que vull transmetre, no? I estan recopilats en aquest poemari que es diu Un poema entre els estels i la terra, i que també el podeu trobar per Amazon actualment i a la llibreria La Graia. Vull dir que bueno, es llegeix molt bé i res, el teniu a l'abast. I ara doncs només desitjar-vos a tothom un bon Sant Jordi, que regaleu moltes roses a la gent que estimeu i bueno, llibres els que us surtin de l'ànima. Si us surten llibres, bé, i si no, doncs teniu més coses per regalar, entrades al teatre o música, el que vulgueu. La qüestió és que gaudiu de la cultura. Un petó a tots i una salutació molt gran.